Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Akbar. Ara fa 15 dies els hi comentàvem, els hi dèiem que teníem males notícies, perquè esperàvem una onada de calor i de tempestes ben poques. Malauradament, la onada de calor ha sigut això, una onada de calor, però Déu-n'hi-do, fins i tot amb rècords històrics. I tempestes últimament algunes, però la sequera és cada cop més greu. Anem a veure primer de tot un repàs internacional de què és el que ha passat, fenòmens extrems. Potser un dels més impactants ha estat aquests focs terribles a la Mediterrània o aquí, al Canadà, a la Colúmbia Britànica. Porten des del mes de març, fins i tot amb tornados de foc com aquest que veiem. I l'altre fenomen també a destacar és l'huracà Hilary, un huracà que ha afectat aquestes zones de la Baixa Califòrnia, després la resta ja de Califòrnia, molt poc habitual, i amb aiguats a llocs desèrtics, i on fa moltíssima calor, com la mateixa Vall de la Mort. A la Vall de la Mort hi ha hagut aiguats a l'interior de Califòrnia, aiguats amb alguns d'ells importants, amb inundacions fins i tot, amb pluges intenses a Los Angeles, molt poc habitual al mes d'agost, i per tant veiem aquestes cascades d'aigua a zones desèrtiques. A Catalunya, malauradament, la sequera i la calorada és tremenda i estan provocant la mort d'alguns arbres, sobretot pins, alzines, roures, a diverses comarques. Fa molt que no plou a molts indrets, malgrat algunes tempestes. Però anem a la predicció, perquè realment tenim notícies, i ara sí que són bones. Atenció! Demà, el dissabte, tempestes a partir de la tardanit, que la nit de dissabte a diumenge i diumenge poden ser molt fortes. Avisem, alertem, perquè algunes podran ser violentes. I a partir de diumenge, temperatures cap avall, en picat, embassaments ara al 24%. Anem a veure què passarà la setmana vinent. Més bones notícies. Després de la treva de dilluns i dimarts, temperatures sempre ja fresquetes, al voltant de dimecres, del dimecres dia 30 i dijous podríem tornar a tenir també alguna tempesta i després noves tempestes al cap de setmana. Temperatures normalitzades. Bones notícies, però atenció amb les tempestes.